Bon dia, som diumenge, dia 9 de desembre del 2012, evidentment, i som al llac de les Pradelles. El llac de les Pradelles al costat del llac de les Bulloses, abans. I està ben geladet, com podeu comprovar. Perquè jo no aguanto fins a les Bulloses. La meva dona està aquí al costat, ara la veureu, que diu que ha arribat fins aquí, prou. Déu-n'hi-do, que ha costat amb les raquetes. Aquí davant teniu una perspectiva, aquí al mig en punxa, del Carlit, de tot el massís del Carlit, vaja, que és una passada, fot un dia de collons i no es fot gens d'aire. Aquí la meva dona, està també aquí al mig, i ara tornarem cap a baix, que ja ens hem fotut un bocata de truita fantàstic, un bocata de truita de l'hòstia. Fins que vol cap al bocata ens fot un forat. Era tot com una massa pastosa, a sobre la truita era formatge, semblava argamassa. Formatge dels francesos, d'aquest formatge. Formatge de raclet francesa. Tinc la moquera que em cau. Però fot un dia de collons, ni gota d'aire i un sol de puta mare. Quan el trobes, clar. Perquè per dintre el bosc... Bé, no el veus massa. Doncs que podeu, com podeu comprovar, el llac aquest està completament gelat i ben guapo, Aquí dintre el bosc, també com veieu, hi ha llocs on no hi ha neu, però la major part del camí està tota ella amb neu que t'arriba a quasi al genoll. Una altra perspectiva del llac. I apa, som-hi que ens en tornem. Ens en tornem i... Apa, di alguna cosa.